El cap de setmana de l'Urban Extreme consisteix en 3 dies, on divendres comencen les classificacions, dissabte passem a tenir semifinals i finals, i diumenge passem a tenir el campionat català, que serà el primer cop que es fa en 16 anys en l'Urban Extreme Barcelona. L'Extreme Barcelona és l'únic esdeveniment de l'any on es combinen tots aquests esports, i el fet que sigui gratuït per a tothom fa que la gent s'apropi més i pugui gaudir i descobrir noves aficions. Des del punt de vista dels riders catalans, és una gran oportunitat el fet de tenir lliga local que et doni l'oportunitat d'accedir a competir al Barcelona Extreme. Aneu a punt dels canvos, perquè això comença Lliga Catalana d'Skateboarding 2024. Poder participar en aquest tipus d'event és complicat, i la Federació Catalana, un dels seus càrrecs és preocupar-se de que puguin accedir els millors riders que segueixin la lliga oficial catalana i poder donar a demostrar que l'skate català és fort i cada cop creix més cap amunt, tant de la categoria absoluta com de la sub-16, tant de masculí com de femení. Increïble, Noli Mitchell, Kelfrid, every time! Oh! A més d'això, nosaltres, a part d'encarregar-nos d'enviar riders, també enviem jutges. Des del meu punt de vista personal, poder comptar amb aquestes persones és tot un orgull, sincerament, perquè l'experiència que tenen ells, tot el viscut i après dintre de l'escena, amb tots els canvis que hi ha hagut, tots intentem col·laborar conjuntament i aportar i fer d'aquest projecte el més gran possible per ajudar les persones que estan patinant a Catalunya i volen agafar diferents camins, ja siguin competitius o professionals en l'àmbit de monitor o coordinadors d'events. Competició internacional que organitza Urban World Series és un escaparat de cara als sponsors, de cara al públic i sobretot de cara a que aconsegueixin a partir d'aquí sponsorització o que els convidin cada vegada que es celebra aquesta competició. Pues la verdad que me parece increíble cómo evoluciona todo esto, y este año pues yo he venido de entrenador porque tengo una escuela en Madrid y he tenido dos chavales que son jóvenes promesas, por lo menos para mí, y ya lo veréis los demás que lo van a demostrar. Y pues cuantas más ediciones hagáis, más oportunidades tienen los chavales de demostrar su valía, así que continuar con esto porque está siendo guapísimo. Juventud, que al final el skateboarding por fin es un deporte. Cada año este evento está mucho mejor. Yo ya no sé ni cuántos skateparks hay aquí, me pierdo de lo grande que es esto. Me mola aprovechar estos eventos para ver a todos los skaters hace tanto tiempo como a ti, por ejemplo. Y si no nos vemos en eventos así, es un... complicado. Es un momento perfecto para coincidir todos. Ya la competición en verdad ya es secundaria. Incluso ya no solo skaters, bikers, scooters, nos juntamos todos aquí y es una buena excusa. Bueno, avui estem a la cabina de jutges del Barcelona Extreme i ens espera una jornada interessant amb els patinadors del sub-16. Serà la superfinal de la Lliga Catalana d'Skate, modalitat street. I bueno, ja estan veient els escalfaments i els nanos estan supermotivats, hi ha molta canya, molta energia. Noli Mitchell, està molt guai veure com s'adapten els diferents obstacles sense haver-los patinat. Per mi, formar part d'un projecte així em feia molta il·lusió. Veure com, des del punt de vista pràctic del negoci, i després de la competició, veure com hi ha gent supersana. Un any d'esponsor per Lleida Clavijo! Un any de material, s'ha esponsoritat el Medicare!
Gràcies a Mesa. Que puguin participar en campionats, que és el que avui en dia es necessita perquè els nens puguin pujar el més alt possible. Wow! Per mi és un somni. Així, és un somni per mi. Està patinant aquí. Bueno, doncs estem aquí, que ja hem acabat l'extrem. Ha sigut una jornada molt intensa. Ara mateix, que està tot com a més tecnificat, que a sobre ens podem implicar la gent que hem estat tota la vida patinant, que pots aportar i que veus que hi ha realment un interès en, doncs no sé, en fer cursets de jutges, en intentar buscar la manera de que es pugui jutjar, en intentar buscar la manera de que es pugui tecnificar i veure que per fi hi ha una mica d'implicació entre federacions o qui sigui i skaters de tota la vida, pues està guapo, perquè fins ara sempre havia anat cadascú pel seu costat i per fi sembla que es van trobant i cada any anem millorant. Tot això dona motivació als skaters, dona objectius, sobretot pels skaters que comencen i que tenen un recorregut molt llarg per endavant, i també permet que els skaters de tota la vida que portem patinant des de sempre, que puguem transmetre tot aquest coneixement que hem adquirit i ajudar a que l'skate continuï pur i continuï amb el mateix esperit que sempre. Durant tota la temporada estem gravant els esdeveniments de la Federació Catalana. Darrere les càmeres es respira molta emoció i sents que els estàs brindant un futur. I és molt agraït perquè durant tot l'any pots veure la millora d'aquests patinadors, especialment els sub-16, que els hi van arribant actualitzacions contínuament. Mucha energía que positiva y me ha motivado mucho. Solo me siento libre en la ronda y me encanta la sensación. Y la mejor sensación que hay es planchar una ronda entera o planchar tu mejor best trick. Es lo bueno del skate, que no importa tu edad, puedes llevarte bien con quien quieras y como seas. Viene Valentina Bravo. Quan ja estava dalt de la barra, la planxava. Jo des d'un principi ja sabia que anava a planxar dos. Jo ja ho tenia mentalitzat. Ja ho veia. La planxava amb mi. La finalíssima també d'Alexprem Barcelona 2024, fins de la família Encorine! La meva missió com a speaker no només és comunicar-li al públic, sinó acompanyar a l'skater a la seva ronda. Intentar transmetre la major positivitat possible i intentar que els riders s'engorilin amb els comentaris que estàs efectuant en aquest moment. Els nervis i l'emoció d'una prova final, i més si està dins del marc d'una competició internacional com aquesta, estan sempre a flor de pell, però s'ha de saber gestionar aquest tipus de situacions i, sobretot, en aquest moment és quan més has de posar sobre la taula tot el que has après al llarg de l'any amb les competis i deixar-te anar i ser la teva millor versió. L'skateboarding és cultura, a part d'un esport, a part d'un estil de vida. Avui en dia ha evolucionat fins al punt en què s'ha juntat a l'underground amb l'elit esportiva. La mostra d'això és que l'skate estigui a les Olimpiades. A la Federació Catalana de Patinatge estem tractant l'skateboarding com qualsevol altra disciplina, amb l'al·licient doncs, que tenim un sostre molt alt, que són els Jocs Olímpics, i això doncs, ens porta a poder doncs, desenvolupar la part de formació, tant de tècnics com de jutges, en aquest cas, per poder doncs, començar a treballar a la base a nivell de clubs i a nivell d'associacions i de tot aquell que vulgui doncs, formar-se en aquests camps, a nivell doncs, també de promoció, per ajudar també fins i tot ajuntaments
per poder fer una assessoria del que és l'aspecte tècnic de com construir un skatepark o com poder-lo doncs, revitalitzar o dinamitzar. També competició, que hem muntat doncs, aquesta Lliga Catalana amb la final de Campionat de Catalunya, tant de parc com de street, i a nivell també dels programes d'alt rendiment, aprofitant doncs, l'avinentesa, que és l'única disciplina de les 12 que toca la federació, que és olímpica, i que per tant doncs, ja tenim, doncs, hem tingut la primera persona olímpica, que ha sigut la Daniela Terol, que ha debutat en aquests Jocs Olímpics del 2024, amb l'horitzó de poder doncs, tenir més participació catalana als Jocs Olímpics de Los Angeles 2028. Yeah, yeah. They do not understand it. Cause I've been sharpening my blade. I'm here to spread a message. Dedicated till the end, we will manifest it. Locked into the mission, we will just embrace the madness. Madness. There's a couple things I'm chasing after. I'm going.